Jesús Ferrer, bon dia. Hola, bon dia. Ui, només sortia la R. Ferrer, ara Ferrer. sí. Ferrer, què tal? Com estem? Pues mira, per aquí. Avui ma filla fa 18 anys, tio, la petiteta. Jo pensava, pues això que portaves pensava que era per a mi. No. Regals i tot has portat aquí. Avui la petiteta fa 18 anys. Avui 23. 23 de Per març. aquesta secció ho diem, està gravat. Sí. No és el dilluns, que avui ho gravem en dilluns, Superbé. però que la gent ho sàpiga. I per això que no passa res, perquè a l'hora de dinar li donaré i no podrà veure el programa de ràdio. No el veurà. Molt bé, doncs estic supercontent perquè la meva petiteta es fa gran i ja no tindré més petitetes. Tinc dos xiquetes, una de 20 llargs i la petiteta que en tenia 14, 15, 16 i un dia ens vam despistar com avui i fa la friolera de major d'edat. 18 anys, Que ràpid passen, no? És molt flipant. Perquè la teva gran quants anys té? La meva gran és del 5, 21. 21. Sí. I ara ja no teniu majors d'edat a casa. I ara ja no hi ha petitets. Ja no Ara hi ha. Tots som grans. Passa molt ràpid, Molt heavy, tio, molt heavy. Ara molt també heavy. ha sortit ja dels pitjors anys de la vida, que és la pubertat, no? Que això és important. Sí. S'obri les portes a respirar. A fer-se gran Sí. i que sigui feliç. L'hem acompanyat, sa mare i jo, pues, tota aquesta època d'infantesa i, evidentment, la seguim acompanyant. Recordo encara que jo, en 30 i pico anys, mon pare, quan me vaig casar, me va dir, la primera vegada me va dir, ara per fi descansaré, dic que encara paties, o 27, no sé quants tenia, dic que encara paties, i diu, bueno, els pares sempre patim. Pues això li diré a la meva xiqueteta, que quan necessite alguna Sempre cosa... se mateix. I, evidentment, ara ja de grans hi passen catàstrofes i un fill se separa, que torna a casa als 30, 40, poden passar 50 milions de coses. Los pares som la xarxa que estirem sempre detrás, los pares, pues, bueno, estirem sempre i sempre que ens necessiten i això us ho dona molta força a poder ser, pues, a arriscar més i a buscar una feina i a provar d'anar fora i provar d'estudiar i provar de fer coses mentre tenim el coixí dels pares. Pues no, res, estic super content i avui vinc a parlar de que, bueno, hi ha milions de casualitats, vinc a parlar de que els fills mostrien els pares. Els fills tiren els pares. Sí, recordes la pel·lícula de Soul, de Pixar, crec que és? No, és de Disney, és de Pixar, trobo. Pues la pel·li de Soul ho explica bastant bé, en què les animetes trien un do i baixen a la terra i s'encarnen en un bebecito que llavors ha de ser pare d'un i de l'altre. I m'agrada pensar que aquesta ànima baixa aquí a fer una experiència terrenal i ve a aprendre. I per aprendre, pues, igual a vegades que ha d'aprendre pues, a sofrir, o a vegades ha d'aprendre a ser ric, o a vegades ha d'aprendre a passar gana, o a vegades ha d'aprendre a ser humil. I segons el que necessita aprendre, vida tras vida, no hi haurà un judici, com diuen els catòlics, un judici i decidiràs si anem a l'infern o al cel, això jo no hi crec. Jo crec en que se fa una autorrevisió, tots som ànimes, som tots un amb Déu, un cop mos morim i som ànimes, i realment tenim una alta vibració altíssima, fins ens podem convertir en l'àngel de la guarda de qualsevol altra persona, i m'agrada pensar que algú diu, ostres, és que jo m'he quedat per aprendre coses perquè a la vida passada pues, sí que vaig aprendre 3 cosetes, però n'hi ha una que encara no. Doncs vinga, va, què vols aprendre? Doncs vull aprendre a sofrir. Doncs ara buscaré uns pares dolents. Ai. I llavors baixa en esta vida i té uns pares que li fan passar, pues, bueno, la fan passar canuta, però que m'agrada pensar que això és un videojoc, m'agrada pensar que tot està ordenat, com vam dir de que els planetes segueixen girant al voltant de cadascú del seu estrella, i tot està equilibrat i és raro que jo sigui l'excepció, i m'agrada pensar que Teresa va baixar aquí i va decidir agafar sa mare i a son pare para que l'acompanyéssim en aquest petit espai, però en el fons no només, evidentment, quan som petits els hem d'acompanyar en bastantes coses, però els pares també aprenem dels fills. Els fills mos desperten una ira, mos desperta aquelles rebequeries de petitet, mos desperta l'amor infinit, mos desperta l'apartament de l'ego, en què penses, ho faré tot pel fill, fins i tot si jo em sacrifico, no? Allò, si passés alguna cosa molt greu, doncs jo me sacrifico per meus fills, perquè descobrim gràcies als fills a l'amor infinit, una cosa que
abans de tenir els fills som uns egoistes i estem només pensant en el currículum, en la feina, en la competència, i venen els fills a ensenyar-nos moltes coses i estos fills mos fan d'espill. Llavors, concretament, Teresa, jo quan miro Teresa, a més que jo tenia el pèl llis com ella, ara això és difícil de demostrar, però he tret fotos, en Teresa me veig jo. I Teresa me fa un somriure burlón, i penso, que hijo de puta que vaig ser jo amb uns pares, perquè jo era així. O sigui, jo anava a la meva, passava amb uns pares, feia el que a mi me semblava. I quan tens un fill i te veus en espill, és quan, ostres, doncs perdones als pares, perquè dius, pobres pares. Jo sortia... O sigui, la teva filla també te les ha fet passar canutes o què? No, pobreta és molt bona xiqueta, però que els fills en general, i a tots els pares, qui digui que no, jo crec que pot arribar a mentir, tots els fills mos fan d'espill, i quan veiem en ells, mos desperta una cosa que no els hi podem dir res dolent perquè en el fons sóc jo. O sigui, el que em fa més ràbia de Teresa quan era petiteta era jo, que se'm podia riure i dir, no, papa, això no m'ho menjo. I ja podies posar-li cullerades i cullerades i ella deia que no m'ho menjo i jo pensava, tindràs morro com ton pare en esta vida. I per altra banda, en el somriure enxissador que seduïa a totes les amigues i a tots els amics, me veig a mi reflexat i dic, sí seràs perillosa en este somriure, perquè este somriure seductor també el tenia jo, i coses, doncs bueno, quan passen l'adolescència, que al col·le són molt violents, i jo què sé, jo era el gafotas, que se'n burlaven a classe, no era los deportistes, sinó era del gafotas estudiant, i jo, pues, a EGB recordo que vaig rebre una miqueta, ara es diu moving, saps? I en aquell temps no era res. Bullying. Però a mi em van traure un nom, un mote, me van dir Pengo, i me van dir, t'hi sembles el de la màquina de Pengo? I era un pingüino en forma d'esfera, que eren uns ulls gegantins, i tenia que juntar 3 diamants en pantalla fixa a un arcade, i me diuen que me semblava un tio que era baixet, gordet, en ulls grossos. Pues... són molt violents, els crios, a les escoles. I ho veig ara que estic a l'institut, que se criden entre ells, se diuen fill de puta. I és com una selva, els adolescents. I a la selva esta, pues, els que som una miqueta més tímids i més retrotaiguts, pues, mos costa, i a vegades som carne de moving i de les burles, i, bueno, i sentir, pues, a vegades, o Marina o Teresa que arriben a casa i dir, oh, és que a classe anàvem a fer un treball i han passat de mi i no sé què, i no me'l deixen fer i me'l tocarà fer sola. I com a pare li dius tu, tranquil·la, veus de què? Que només són crios, que no està passant res, però està passant un infern absolut, aquell crió. Està passant l'infern absolut. I tu com a pare, doncs, bueno, te'n rius una miqueta dient, si això són només crios. Ja veuràs quan sigues gran i et fotin fora de feina, estigues a l'atur i estigues a punt de perdre la casa, o tingues un accident i tingues que pagar el cotxe, o passi una barrancada i se t'enduguen tot. El que a tu te passa és només una coseta de crios que estan passant de tu. I són uns cabrons, els crios. I llavors, donar-li una miqueta de sosteniment. Jo, per exemple, vaig tenir depressió infantil i vaig notar en falta que ma mare en algun moment me digués tu tranquil, tu ets poderós, tu ets magnífic, tu ets superguai. Llavors jo m'anava menjant la merda dels altres i hasta quasi 40 anys van estar fent moving a les feines, hasta que un dia vaig dir, pues bueno, me vaig tenir que posar jo de pare, però en tot això i a mi m'apareixen les xiquetes, concretament avui parlem de Teresa, però quan t'apareixen les xiquetes, quan m'apareix qualsevol criatura, els nostres pares tenien uns pares que havien passat la guerra, o sigui, els nostres pares són de la postguerra, i els nostres pares era con sangre entra, si el profe t'ha castigat, te fots calbot, ja preventivament, independentment del que hagi passat, no l'escoltes, apaga la llum. Possiblement els nostres pares ens van tractar en algun crit de més, en alguna galtada de més, i bueno, jo més o menys que no he tingut, diguem-hi, violència infantil, però que a cada casa, pues bueno, una galtadeta, una calbotada, un càstig infinit, perquè l'has liat parda, perquè l'has liat pardíssima, i s'han enfadat molt. I llavors, quan tu fas de pare, què fas, Jordi?
quan fas de pare, no te ve de gust a vegades pegar-li un calbot? Ostres, jo és que no he tingut això. No has tingut? No Que he tingut, bonic, jo que tinc bonic. la sort, Que jo bonic. és veritat que jo de jove, de petit era molt nerviós, molt cabron, Sí? Bueno, tu ja te salvaves sol. en els adolescents. però era cabron, era molt nerviós, era molt introvertit, però a casa era molt nerviós, tenia... I amb el meu fill, no, és que no, sempre tinc ganes d'abraçar-lo. I... És que... És clar, també ho sentia el Jacint Verdaguer, l'actor, Sí, en un podcast, sí. que va dir que ell, tots els dies, li diu a son fill, diu, no sé quantes vegades li dic al meu fill, t'estimo. Hola, tio. I diu, i el meu pare no m'ho va dir mai. No m'ho va dir mai, aquí és on vull dir. Ells venien de la postguerra. I els nostres pares tampoc no ens ho han dit mai. No ens ho han dit mai. Perquè era una manera... Era una altra vida. Era una altra vida. Que no vol dir que no t'estimessin. Però jo al meu fill li dic tots els dies l'estimo. Ei, que bonic, tots els dies. que bonic. Jo d'uns anys cap aquí, evidentment, sóc excessivament amable i ho intento dir, i vine un besito, i quan més grans se fan això, els besitos ja se van desapareixent, però vine cap aquí. I, pues sí, tenim l'opció de, com que mos fan d'espill, tenim l'opció de fer exactament el mateix que els pares, el mateix que hem criticat dels pares. Jo recordo que mon pare lo criticava de dir, me dia sempre apaga la llum del passillo, apaga la llum. Jo estic vivint a la mateixa casa que vaig néixer. Jo, quan veig la llum encesa al passillo, a mi m'entra una ira de dir-los a les meves xiquetes, voleu apagar la llum? Però no ho dius perquè pagues la llum? Què? No ho dius perquè pagues la llum? Mon pare també pagava la llum. I per això, no, de, Pues, de pagar-la. Respiro 3 vegades, no dic res, veig jo i l'apago. Perquè la vida mos permet repetir exactament los suposats, no maltractes dels pares, però una gent que venia a la postguerra, ja no et dic el que van viure ells, que els pares van estar a la guerra. Mon pare dia, ma mare sempre tenia conills al almacén per a matar, perquè va passar molta gana. Clar, tot això nosaltres no sabem el que és. Llavors, clar, mon pare, pues, lo van agobiar en que no es podia comprar roba nova, cada 2 setmanes, no podia no sé què, s'estrenava 2 dies a l'any, la roba. Llavors, clar, han viscut en una contenció tan bèstia que els que ara són pares pues no han passat cap guerra. Només sembla que la guerra ha sigut el confinament, que va ser una broma. Llavors, nosaltres patir, no hem patit gaire. I llavors tenim estos tics de la postguerra, dels iaios i dels pares, que ara podem triar en tractar malament els fills, en maltractar, en fotre crits, en castigar per males notes, i en una sèrie de coses de baixa vibració, o, si poguéssim creure el que he comentat jo al principi, que ells venen, mostrien, per a ser mestres mútuament, clar, si penséssim fermament, Teresa ha vingut en esta vida a fer-me de mestre, a que jo me veigui, que mon pare me dia apagar la llum, jo en ella ja no li dic, però, hosti, me costa la meva ira, que me puja i que me baixa. M'està ensenyant a tenir paciència, m'està ensenyant l'amor infinit, m'està ensenyant el que després intento traslladar a la feina, perquè quan ets profe doncs ets una figura paterna, i quan te la lien pardíssima només mos ve de gust als profes obrir partes, però jo mai a la vida veure un parte, no crec que hi hagi res suficient que me pugui treure de les caselles, i que si una xiqueta t'ha vingut a t'ha triat i t'acompanya, a més, voldria comentar, ja canviant una miqueta de tema, Teresa va néixer el 23 d'octubre del 2008. La parella que ara tinc, que me vaig casar a l'octubre, va ser mare soltera, i son fill, Roger, va néixer el 23 d'octubre de 2000. El mateix dia que ma filla. Que dius, ostres, quines casualitats, no? És molt fort que mon fillastre i ma filla, bueno, que els dos són àries, me sembla que és el signe del zodíac, els dos s'hi semblen moltíssim, són supersimpàtics, supersociables, superintel·ligents, detecten a l'ambient els missatges, o sigui, són intuitius i detecten quan totes les amigues no pensen fer el treball, doncs jo al final no l'acabaré fent, perquè si les meves amigues he notat que una diu, sí, em posaré un ratet, però que ho he dit de mala gana, detecten a l'ambient intuïtivament què fa el grup, i són persones fantàstiques, meravelloses, somriuen moltíssim, i són molt bones persones, i evidentment, parlant de Teresa, perquè és la que ha vingut a ensenyar-me a mi,
Roger només és el fillastre, però des d'aquí li envio feliç aniversari a mon fillastre. Teresa, que m'ha vingut a ensenyar a mi, igualment que Marina, m'han vingut a ensenyar coses pues, crues. Te veus tu contra tu mateix i clar, m'agradaria que penséssim. Tenim 5 minutets encara. No mos queda res. No queda res. No queda res, no queda res. Pues des d'aquí li vull felicitar. Voldria fer una frase Sí. que sí que és... a mi m'agrada imaginar-me a ma filla, tenir-la davant, en aquell moment en què possiblement no es porta bé, en aquell moment que possiblement, ho dic també per l'audiència, si vol fer aquest experiment, t'imagines a ton fill en el pitjor dels moments, perquè quan eren petits alguna rebequeria al mig del Mercadona, jo recordo que es batia per en terra i es va començar a arrossegar com si no hi hagués demà, i a tu t'entra pues, una vergonya i una mina de coses. Quan te la imagines de la pitjor forma, te la imagines, tanques els ulls, fas 3 respiracions profundes i dius, per a tu mateix, en aquest esperit que tinc al davant, que és el meu mestre disfressat, he vingut a aprendre d'ell, tant i com ell ha vingut a aprendre de mi. Obro el meu cor per veure que més enllà de l'aparença present. Si realment fos cert que han vingut a ensenyar-nos i han vingut a aprendre de nosaltres, mos podem plantejar en algun moment que vols fotre un crit o vols fotre un càstig? Val la pena? Pues quedem-nos amb aquesta pregunta, reflexionem-la i posem els peus en terra, respectem els nostres fills, aprenem d'ells. Jesús Ferrer, enhorabona per aquests 18 anys. Ara anem a fer canelons i a obrir el paquet i a obrir la tarta. I que passeu molt bon cumpleaños. Moltes gràcies. Adéu. Felicitats, Teresa.